Des de l'Associació Amics de la Murta valorem molt positivament l'elecció de Teresa Martí, responsable de Medi Ambient de l'associació, com a membre del Consell del Paratge Natural Municipal de la Murta. Una elecció que ha sigut mitjançant votació i que permetrà que no tan sols es tracten els aspectes mediambientals del paratge, sinó tots aquells que formen el conjunt de la Murta. Hi ha un òrgan consultiu, que és el Consell Local de Medi Ambient, on estan representades els partits polítics, totes les entitats culturals, socials de la ciutat. I aquestament és una entitat que se dedica a fer informes consultius a la regidoria de Medi Ambient i a la Corporació Municipal. De dintre d'aquest òrgan consultiu hi és un altre que està composat per 7 persones, que és el Consell del Paratge Natural de la Murta, que és el que nosaltres hem aconseguit una representant en les últimes votacions. Jo ressaltaria una important, que és que el Consell del Paratge Natural de la Murta només mira la Murta com a medi ambient. I nosaltres considerem que la Murta és un conjunt de coses. Està el tema patrimonial, està el tema històric, el tema devocional, fins que és un conjunt de circumstàncies que el Consell no atén. A partir d'aquest moment, tinguent una representant, sí que farem valdre tots els aspectes històrics i els altres que formen el conjunt de la Murta. Des de l'Associació Amics de la Murta expliquen que són moltes les qüestions pendents que afecten el paratge. Una de les més preocupants és la desprotecció davant possibles incendis. L'administració, segons Blasco, treballa en aquesta qüestió, però a un ritme massa lent per a les necessitats actuals del paratge. Què ocorreix? Que l'any passat ja tingueren dues amenaces importants de foc que posaven en risc la Murta. A conseqüència d'això, gestionàrem en la conselleria que tenien la necessitat de que hi hagués un pla específic de previsió d'incendis de la Murta, perquè hi ha un general de tots els paratges, però volíem un específic de la Murta. Des d'aquest moment que estem dins del Consell del Paratge, sí que podem col·laborar i podem tindre reunions i inclús fer pressió per a que aquest pla de prevenció específic se posi en funcionament l'abans possible. No és que l'administració no estiga treballant, sinó que considerem que està treballant un poc lentament. Considerem que deu donar-se més pressa per l'urgent de les circumstàncies. D'altra banda, la representació de l'associació dins del Consell del Paratge dona peu a poder participar en la creació del Pla d'Usos. I és que, segons explica Blasco, la vall ofereix una dualitat, natura-cultura, que cal tenir en consideració i protegir. Fa 4 dies la Murta era el gran oblidat del CIRE i de la comarca i, afortunadament, en uns anys està agarrant la importància que considerem que té que tindre. Això què comporta? Pues, bueno, que n'hi ha que sentar-se i n'hi ha que raonar tots els estaments que tenen competències en la Murta, no només el medi ambient, perquè insistim en el missatge de que la Murta és un conjunt de coses. Per això nosaltres reivindiquem un patronat on estiga representada l'administració i la societat civil per a poder arribar a consensos i arribar a regular tots els activitats i les iniciatives que se tinguen que fer al paratge. Actualment s'està mirant un pla d'usos en el qual nosaltres de moment no hem pogut participar i ara, a l'estar en el Consell del Paratge, sí que tenim oportunitat de participar i donar les nostres opinions i les nostres crítiques. A nivell patrimonial, i segons expliquen des de l'associació, s'espera recuperar el pla director que fins al moment s'ha trobat a un calaix. Arribarem a tenir reunions en la conselleria i afortunadament venien nosaltres Marina Sender, que és la de la Universitat Politècnica, la persona que va fer el pla director de restauració de les ruïnes, i quan la conselleria ens va dir que el més car d'això era fer el pla director de restauració, Marina va dir, el tenim fet i pagat per la Generalitat Valenciana. Automàticament, a conseqüència de que aquesta inversió ja estava feta, aconseguirem, en companyia de la regidoria de patrimoni d'Alzira, el que van a restaurar la Torre dels Coloms, una subvenció de pràcticament 1 milió d'euros, que aprofita l'ocasió per agrair al poble d'Alzira, que va ser l'opció més votada en l'última enquesta que va haver sobre quines inversions se deurien prioritzar en la ciutat. El següent objectiu és el pont de Felip II, declarat BIC, i en el qual es detectaren badalls que comprometen l'estructura.